No posa frenètic. I de moment que no me contestin és per abandonar això, per abandonar, hombre. I de moment el guionista ni contesta. Ara acaba, deixa fer això, lleva l'escala d'aquí. Acaba de llamar. I què passa? No va venir. Lo han contratado de otra cadena. Lo han contratado de otra cadena. ¿Qué pasa? ¿Que no pagan bé? No, más dinero en la 3. Más dinero en la 3. ¿Y tú? ¿Has enviado el mail al guionista? ¿Y qué es eso? Un mail. No sé qué es. No. Un correo electrónico. Ah, bueno, eso sí, pero no, no se envía. Ah, ¿y tú tan feliz? Sí. Ya lo haré yo todo, no os preocupeu. Sí, claro. ¿Eh? Es presenta a bona. ¿No te envío de cuidar tú también? Però és tu que t'has de cuidar? No, jo. Jo me n'he de cuidar. Jo què sé. Però què vols pensar? Si és que vol que ho faci tot jo. Claro. Després de 3 hores de muntar l'escenari aquest... Sí, sí. No t'estava muntant jo ara, això. Tu m'has ajudat només. Idò. No, no us preocupeu, faré tot jo. Claro. Ja ho arreglaré. Què vols ara? Aquí no ve ningú. Però mentir, això ho pot fer. Ja tens la solució, jo. Idò. Ja tens la solució. Deixeu-me tot sol. No us preocupeu. Ei, hippie, jove. Oiga, hippie, oiga, perdona, perdona. No, no t'assustis, no t'assustis. Uepa. Que t'agradaria presentar un programa de televisió dècim mundial? Oh, estaria bé, no? És que dones una retirada en Jesús Vázquez. T'he mirat, he dit que aquest dones perfil i voldria que tu presentessis el meu programa. T'aniria bé? Sí. Però jo te desenrotllo sí. I serran clar. Uepa, una coseta, jo. Digues. I podria fer malabars? Hombre, tant com això, no ho sé, ja se veuria dins la dinàmica del programa. En principi no, saps? Però d'això ja en podem parlar també després. Vale. De diners? Jo som anticapitalista, però... Sí, no, d'això també en parlarem més endavant. O sigui, en principi no, de moment no. Però no vol dir que més endavant sí. Però no et preocupis. Pipes, vi, un entrepà... Bon rotllo, tio, bon rotllo. Això segur que garantitzat. Compartir, no? Compartir... Sí, sí. Claro, claro. Que sigui, clar. A més, ho tenim bo de fer perquè tenc els estudis just aquí i poden fer les proves ara mateix. Està per bé. Sí. Ai, va, vinga, anem. Vinga. Replega i veuràs que anirà bé, això. Quin bon rotllo, tio. Quin bon rotllo. M'ha agradat el teu aspecte. Sí. Aquest ha de servir, segur. Barri TV Magazine. Primer programa. Benvinguts a Barri TV. La televisió social i participativa. Avui, entre altres, veurem el darrer èxit musical a les xarxes socials, Papà Topó. I els nostres barri reporters de Sarenal mos duran a fer un passeig molt especial.